Magí Hildebrand, com estàs? Molt bé. Sí? Sí. Estàs content? Sí, estic content. Sí. Llicenciat en Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, si no m'equivoco. Vius en un petit poblet de l'Alt Urgell, ja ho diré bé, Alt Urgell, ara sí que em surt bé, perquè he de pronunciar la T. Ets membre de les Joventuts del Front Nacional de Catalunya i cap de llista per la demarcació de Lleida a les properes eleccions al Parlament de Catalunya pel Front Nacional de Catalunya. Dins del món de la joventut, creus que hi ha un cert interès per la política o més aviat la gent tant se'ls en fum tot? Jo crec que la joventut el que hi ha és una barreja d'interès i desinterès al mateix temps. És a dir, jo veig que la gent es queixa molt, la gent té molts problemes i això ho té molt clar, però tampoc es vol implicar en la política. És com una espècie de... és com una actitud una mica cínica, quasi, no? És a dir, et queixes del que hi ha, t'afecta i ho saps, però en certa part tu ets... ho deixes que funcioni així, deixes que passi així, no amb la teva passivitat, de no implicar-te. O sigui, és una mica com les xarxes socials, em queixo contínuament, però no faig res per canviar-ho. És l'actitud del sofà i la televisió, no? El típic que mira un partit de futbol i en sap més que l'entrenador i en sap més que els jugadors, però ell no xuta una pilota, no? Doncs jo crec que aquesta és l'actitud. Digues, no? Jo crec que aquest és el gran problema de la joventut, no? Que si s'impliqués més, doncs se'ls respectaria més des de la classe política i, per exemple, com que no van a votar, són la part de la població que menys vota, doncs després els polítics són els que menys, és el grup del que els polítics menys es preocupen, perquè com que no voten tant, doncs no es preocupen d'ells. En canvi, els jubilats, que van a votar massivament, doncs estan en el centre del debat, les pensions i tot això, doncs perquè és una part molt important del vot. En canvi, els joves, com que no voten, doncs els polítics poden fer el que vulguin en contra nostra. Però tu creus això? Tu creus que aquesta és la clau, la base, perquè el jovent no vota? Jo no sé per què el jovent no vota, jo t'he donat la meva opinió, però jo crec que el jovent en gran part no vota perquè... O sigui, el dia de les eleccions, ara imaginem, molt bé, som 14 de febrer, dia de les eleccions. O sigui, gent de la teva edat, tu veus que no han anat a votar, o no van a votar, i si els hi dius o els increpes i els dius, escolta'm, que hi ha el col·legi electoral obert, què penses fer? No hi van? Els és igual? Hi haurà gent que ja anirà, però els joves, totes les estadístiques ens diuen que en general participen menys que altres grups de població. Això pot ser per moltes raons, potser senten menys interpel·lats, perquè jo poques vegades, és a dir, sento molt més a parlar de les pensions que de les beques universitàries en els discursos dels polítics, per exemple. És a dir... No, però per exemple es parla molt sovint de l'atur juvenil. I cada 2 per 3 es va dient que hi ha un atur juvenil que fa esgarrifar, és l'atur juvenil més gran d'Europa, el de l'estat espanyol. Esclar, estan dient això contínuament. Sí, bueno, ho estan dient, però... Però no fan res per a solucionar. Evidentment, i perquè és un problema tan gran que no es pot obviar. Però, és a dir, hi ha un 40 llarg d'atur juvenil. És a dir, això és un problema que si els joves es mobilitzessin realment i que estiguessin amb el seu vot, doncs potser s'ho prendrien més seriosament, no? Tots els polítics parlen de l'atur juvenil, però després no donen oportunitats als joves, és a dir, és un infern aquest país per emancipar-se. És a dir, tu per tindre una família, per canviar-te de pis, per independitzar-te, ets un afortunat, és a dir, una cosa tan normal com marxar de casa i treballar pràcticament s'ha convertit en un privilegi, no? És a dir, el privilegi de viure fora de la casa dels teus pares i trobar una feina decent, no? Entre la temporalitat, entre les males condicions laborals, entre els salaris baixos i els alts lloguers, ser jove en aquest país és una tortura, pràcticament. Per tant, tu creus que els polítics estan fent un curtterminisme? És a dir, anem a intentar passar aquests 3 o 4 anys que durarà la legislatura i després ja en parlarem? Si els polítics fossin un ésser viu, aquest ésser viu moriria i naixeria cada 4 anys, no? I se n'oblidarien de tot el que ha passat els 4 anys anteriors. És a dir, els polítics pensen en les eleccions i deixen de costat i s'obliden completament de les qüestions a llarg plaç, a una generació vista. És a dir, jo he estat mirant els debats electorals i no he vist res que parli de la baixa natalitat que hi ha a Catalunya. És a dir, la natalitat és el futur de Catalunya. I és una qüestió que no afectarà d'aquí 4 anys, potser no d'aquí 8, però d'aquí 25 sí que serà un problema molt greu. Clar, aquest és el gran problema i jo crec que és un dels grans problemes que tenen els joves avui en dia, perquè els joves, és a dir, potser ara mateix no tenen feina, però els polítics poden aguantar perquè com que d'aquí 4 anys, com que els joves no voten, d'aquí 4 anys poden guanyar igualment sense el seu vot. Llavors, els joves és un problema a llarg plaç perquè cada vegada s'emancipen més tard, cada vegada tenen menys fills i com que només pensen en el curtplacisme,
els polítics doncs ignoren aquests problemes completament. Però té solució, aquest problema d'aquesta baixa natalitat que pateix el país, sobretot, vull dir, sobretot amb gent nacional catalana, amb la gent que ens veiem amb el dia a dia. És a dir, per exemple, des del teu petit poble a l'Urgell, a l'Alt Urgell, a veure si ho dic bé, que em costa de dir això, que esclar, vull dir, quina possibilitat tens, primera, de trobar feina, primera, de poder formar una família allà en un poble abandonat, lluny de la metròpoli, d'una gran ciutat, ja no dic una metròpoli com Barcelona, però sí una ciutat d'un cert pes específic, és a dir, si tu que vols viure allà, que és, diguéssim, aquesta part del país mig abandonada, entre que tens problemes per trobar feina, entre que és molt difícil poder-te emancipar, poder-te casar, tenir fills, que puguin tenir una escola, que hi hagi una qüestió sanitària normal, com ho soluciones, això? Aviam, primer m'has dit com es soluciona el tema del decreixement demogràfic, de la baixa natalitat, i aquí hi ha dos, és a dir, hi ha la versió oficial hegemònica, que el que ens diu és que bé, els catalans no tenen fills, no hi ha res a fer, i hem d'importar immigració perquè aquests fills que nosaltres no tenim doncs sigui gent que ve de fora. I que ens pagui les pensions. Sí, això és el discurs oficial hegemònic. Fa aigües per tot arreu aquest discurs, com és obvi, però ara mateix és el que hi ha. És a dir, és com que la classe política ja ha abandonat aquesta lluita, ja directament ha dit que la natalitat de la població autòctona catalana doncs ja no hi ha res a fer. Quan tenim exemples d'altres països que no els volem imitar en tot, però per exemple Hongria i Polònia doncs, han tingut unes polítiques de promoció de la natalitat autòctona objectivament exitoses, agradi més o agradi menys, perquè jo sé que són... I fa uns anys Israel, vull dir, també, això ha passat en molts països, no només aquí. I jo crec que és una qüestió sobretot d'economia, és a dir, és el que t'he dit abans, si la gent no té feina i no pot ni marxar-se de casa als seus pares, no tindrà fills. És una qüestió purament econòmica. Clar, llavors, jo crec que directament hi ha un discurs postmodernista, multicultural, que pràcticament ens dona els catalans per morts. És a dir, els catalans en la mentalitat d'aquesta gent ja estem morts en la qüestió de la natalitat. Som una causa perduda. Ells ja ens han donat per morts, llavors la seva solució és creixement demogràfic basat en la immigració. Evidentment, això segons ells no té conseqüències, que ja sabem que això fa aigües per tot arreu. I sobretot, això han abandonat la qüestió de recuperar la natalitat autòctona, però és que a més ja han abandonat també el fet d'intentar fer una Catalunya rural que tingui una viabilitat econòmica. És a dir, també aquesta gent ja han assumit que tota la Catalunya del Pirineu, interior, rural, que vas per una carretera de les complicades, que allò s'anirà morint, que s'anirà despoblant i acabarà quedant 4 pistes d'esquí i 4 vaques i s'ha acabat. Per tant, insisteixo, es pot revertir tot això? Clar que es pot revertir tot això. Es pot agafar exemples de molts països. Jo, el país que més m'ha agradat la combinació de l'equilibri rural-urbà és Suïssa. Jo sé que Suïssa econòmicament és molt diferent a Catalunya, però sí que les coses es podrien encarar en aquesta direcció. És a dir, el fet que no hi hagi transports públics, el fet que hi hagi unes infraestructures absolutament deteriorades, el fet que hi hagi 0 serveis a molts indrets de Catalunya. És a dir, hi ha llocs en els que es plantegen tancar el CAP o no, tanquen l'escola, en llocs que no té CAP, hi ha llocs que tu al supermercat has d'estar 1 hora per arribar al supermercat. Clar, l'administració pot fer amb subvencions o amb qualsevol altra cosa que aquests serveis arribin i funcionin, o inclús sense subvencions, a vegades és una qüestió purament d'infraestructures. És a dir, que si tu t'estàs a 1 hora i mitja del teu lloc de treball, doncs te n'anies a viure més a prop, perquè la carretera està feta pols, o perquè no s'ha fet un túnel, o perquè no s'ha fet un pont, per pura deixadesa. És una qüestió d'interès electoral, també. Aquest curtterminisme que dèiem. Potser fer un pont no em tocarà a mi, sinó que tocarà a la propera legislatura i es posaran la medalla els de la propera legislatura. Sí, i curtterminisme i un pes, jo considero, massa excessiu del vot urbà sobre el vot rural. És a dir, al Parlament de Catalunya ara mateix el que tenim és una representació que sí que afavoreix una mica la representació rural, però allà es representa la població. És a dir, en països, per exemple, com els Estats Units, el que hi ha és representació de la població i representació dels territoris. És a dir, als Estats Units, per exemple, es representen els estats. És a dir, no és una qüestió de població i punt. Clar, a més, tenim una divisió territorial imposada pels castellans, que és la província, que no té cap sentit. No té cap sentit. No té cap sentit, perquè Lleida i l'Alt Urgell no té res a veure, com el Berguedà amb Barcelona i l'Hospitalet tampoc. Bueno, és que em fa molta gràcia, perdona que t'interrompeixi, però és que em fa molta gràcia l'estació de Lleida de tren, que és Lleida-Pirineus.
que dius Lleida-Pirineus, però si els Pirineus estan a no sé quants quilòmetres lluny de Lleida, és que l'absurditat és màxima. Sí, l'absurditat és màxima, i clar, llavors tenim una estructura territorial en la que la gent que viu en aquestes zones que tenen aquests problemes no poden articular solucions polítiques per arreglar les seves problemàtiques. Perquè bàsicament l'Alt Urgell i 4 o 5 comarques del Pirineu no tenen ni la meitat de població de lo que té Lleida ciutat, per posar-te un exemple. De la mateixa manera que el Berguedà i altres comarques de la Catalunya central no tenen ni una quarta part de la població de Barcelona o la meitat de la població d'Hospitalet del Llobregat. Clar, aquesta és una de les conseqüències que tenim de la unitat de la província, que és massa gran, jo crec que hauríem de tornar a la vegueria, en el que les comarques tenen coses a veure entre elles, és a dir, és que el Pirineu no té res a veure amb Lleida i el Berguedà no té res a veure amb Barcelona. Això és així, punt. Clar, llavors el polític ha de fer treure diputats. El polític és com un tauró, que es menja un peix. Et pot agradar més o et pot agradar menys que es mengi un peix, però és que és un tauró, és la seva feina. El polític és una màquina de buscar vots. I si no se li posa incentius perquè realment busqui solucions per les zones afectades, és a dir, no es posa incentius de sobrerepresentació territorial, o de que realment hi hagi un pes en les institucions d'aquests territoris, doncs simplement se n'olvida d'ells. I què farà? Del pressupost podent arreglar infraestructures, doncs en comptes de posar una carretera comarcal, doncs l'agafa i ho posa en una estació de metro a Barcelona. La independència de Catalunya pot solucionar tot això? Sí, jo crec que la independència de Catalunya és en gran part la solució perquè, primerament, en el moment en què tu et fas independent, la província perd el sentit. És a dir, és que la província no és una unitat territorial catalana, és una castellanada. És a dir, no té absolutament cap sentit. I a més de que tenim tot aquest espoli fiscal del 40% dels nostres impostos que mai tornen a Catalunya. I els que tornen, una gran part els decideix l'estat espanyol, i l'estat espanyol també fa electoralisme, perquè l'estat espanyol és el PSOE, PSC, també ha sigut Ciutadans, són partits castellans, no?, que ells volen treure vot, ells van invertir on treuen vot, que és l'àrea metropolitana de Barcelona i la zona del Maresme, el litoral, podríem dir. Llavors, quan fem un estat haurem de decidir quina estructura territorial i política fem. És tot un debat, aquí obres el meló per dir-ho, però jo crec que el que ens hauríem de plantejar és tindre un estat bicameral, com la gran majoria dels estats moderns, on una càmera representi els territoris i en l'altra la població. És a dir, si hem de fer un referèndum en una Catalunya independent sobre el matrimoni homosexual, doncs jo no trobo sentit que allà votin els territoris, perquè és una qüestió de drets civils o una qüestió civil. En canvi, si tu votes una qüestió d'infraestructures que afecta el territori, això s'ha de veure representat als territoris, no a la població. Perquè si no, acabes amb una dinàmica de recentralització, que és un cicle viciós, en el que tot acaba anant a l'urbe i cada vegada tot està més abandonat. És que on visc jo, abans era una zona superpoblada de Catalunya. És a dir, el meu poble, al voltant, està tot ple de terrasses que havien estat cultivades durant centenars d'anys i han estat abandonades, i tu veus les parets com es cauen. Ja no només són les terrasses, són les cases, és a dir, la gent que viu als pobles petits, això ho sabem, és a dir, visualment s'aprecia. S'està caient a trossos el nostre patrimoni cultural. Veure una casa d'aquestes de tota la vida que de sobte s'enfonsa i queden les 4 parets és una cosa tristíssima. Ho dic perquè jo també soc de poble i també tinc la mateixa sensació de pèrdua de la memòria, una pèrdua de tots els que han viscut, de tots els que han passat per aquí. Sí, és a dir, quan tu penses totes les generacions que han treballat a aquell territori i tota la feina que han fet i que després per un càlcul polític o econòmic curtplacista, perquè aquí també tenim molt a dir, té molta culpabilitat el franquisme i el seu model econòmic centrat en la industrialització ràpida i barata a l'àrea metropolitana i tot això, és a dir, clar, el fet de que no se li hagi donat mai alternatives econòmiques al món rural, doncs té uns culpables, i els culpables són els dirigents des del franquisme fins en gran part dels partits autonomistes, perquè tampoc han volgut canviar la llei electoral i aquí podríem passar-nos tot el dia culpabilitzant a gent. Però esclar, tu veus el que ha passat i és molt antinatural, no? Perquè és que les cases es cauen, o sigui, un lloc que estava bé, que estava ben treballat, que la gent ja havia buscat durant centenars d'anys, es cauen. I torno a l'exemple de Suïssa. Jo a Suïssa em va encantar quan ho vaig veure perquè vaig dir que és que això és la solució. És a dir, tu vas a pobles en els que hi ha cases, que hi ha fàbriques de rellotges, de coses que tenen valor afegit en pobles petits, que tenen una connexió amb tren, amb
quasi tot està relativament a prop d'un aeroport, llavors, clar, tu te'n dones compte de com el fet d'haver tingut un model descentralitzat, perquè Suïssa és un país molt descentralitzat amb els cantons, doncs ha afavorit a que es distribueixi també la riquesa i la producció. Clar, aquí tenim un model ultracentralitzat, sobretot a Madrid, però és que el model de Madrid, en part, està replicat a petita escala a Catalunya en Barcelona. Clar, jo crec que això és una qüestió d'estructura política, perquè s'ha donat massa prioritat a l'euro i massa poca al món rural. I això es pot revertir. Això es pot revertir, tornar a les vegueries i fer un sistema bicameral on es representin els estats i les persones. Molt bé, Magí, no ens queda més temps, eh? No? Quina llàstima. Bueno, escolta'm, serà un altre dia ho farem més llarg. Moltes gràcies. Fins una altra. D'acord, un plaer.